Neus Català és l'única dona catalana que ha estat en un camp de concentració nazi i que continua viva. Té 97 anys i ha estat tota la vida lluitant per uns ideals. Tinc ganes que m'expliqui la seva història, però també tinc ganes de saber com són els seus dies ara. Fa 2 anys que s'està al geriàtric dels Guiamets, al poble del Priorat, on va néixer. Hola. Com estàs? Molt bé. Benvingut. Bon dia, moltes bon dia. Gràcies. Bueno, saps que vinc a passar sí. un parell de dies amb la Neus? Sí, molt bé, em sembla molt bé. On la tenim? El tenim a dalt a l'habitació. A l'habitació. Si vols passar, sí, ella t'està esperant. Tu ets la cuidadora? Sí, sóc l'infermera. Ja fa un any que estic treballant aquí. Molt bé. I bé, aquí estem. I la saps la seva història una mica? O no? Una miqueta, sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí. No? Quina vida. Una vida dura, sí, molt sí. dura. Però ella ho porta força bé. Té caràcter, la Neus? Molt. Sí? Home, tot el que ha viscut, això li ha fet... Doncs agafar un bon caràcter. Suposo que si no hagués tingut un caràcter fort, això no ho hagués passat. Clar. Si vols passar? Sí, anem-ho a veure, no? Davant. Merci. Són a dalt, les habitacions. Sí, sí. Vine, davant. Que t'està esperant. Aquí. L'última. Sí, a mà dreta. Neus, que tens visita. Què et sembla? Hola. Oh. Com estem? Què tal, Neus? Mira. Com estem? Com sempre, eh? Anant envellint. M'emociona molt conèixer-la, eh? No te conec, però no sé el teu nom. El nom no podia dir. Albert. Albert. Està molt bé per tenir 97 anys, eh? No m'ho digui, perquè m'ho creu, eh? És que vostè és una supervivent, eh? Quasi que sí. Per desgràcia. Per desgràcia, perquè hi ha hagut molta gent que s'ha mort. I vostè està als Guiamets, ara. Allà on va néixer. L'ocell torna al niu per morir. De veritat, eh? Els ocells tornen al niu per morir. Doncs jo he vingut cap aquí al meu niu. Home, i vostè deu tenir un orgull, ara... que és després de tot el que ha passat, podem morir de vella. Orgull no, però contenta sí. Sí, per què no? No em pensava que duraria tant. Diu que mala hierba nunca em quedé. Espero que no sé això. Perquè la majoria dels nazis ja deuen ser morts. I vostè és viva. Oh, encara se conserven, encara se conserven. També de mala hierba que sí. Aquesta deu ser vostè, no? Aquest és el trajo que portàvem. És l'únic que he pogut salvar de record del camp. Però el vaig guardar fins que em vaig fotografiar. O sigui, vostè, quan ja havia sortit, va guardar, se'n va anar un dia amb un retratista i li va dir, faci'm una foto així. I no me la va voler cobrar. Clar, el vas posar i tot. I ara... Va vestida de ratlles, mai, vostè? No. Mai. Aquí em van posar, quan va vindre aquí, un d'això molt maco, però de ratlles i treu, i tot això. Un cobrellit de ratlles? Sí, estava, era bo, era maco. I la meva filla ja mos van mirar. Digo, això s'ha de treure. I com està aquí la residència? Perfectament. Sí? N'hi ha res de luxe, però tot està... Tot està perfecte. Molt bé. Es menja bé, te tracten bé... En fi... Tens llibertat per anar on vols. Llibertat, eh, sempre? Ah, va. Sí, sí, sí. Ah, sí. Per això lluita. Clar. Per això vam lluitar. Que van ser moltes dones, eh? Moltes dones. Milers de dones van morir. La vida és bonica. I vaig lluitar a mort per conservar la vida. És aquelles coses, contradiccions que té la vida, però és així. I aquí està. I aquí estic. És tossuda, vostè. Sí. Mm. No tossuda, ja dic que no obedeix mai, no, però quan tinc una idea la defenso i costi el que costi. Tuesday,
I'm looking tired and feeling bé, crazy. I felt like there was something missing. Placa amb esquerra amunt. Avall. Placa amb dreta amunt. Vinga, braços amunt. Avall. I tanquem al mig. No us peguéssiu. Pans a fora. Tanquem al mig. Orella esquerra. I l'orella dreta. A l'orella esquerra. Neus. A mig matí toca gimnàstica. El geriàtric està tot organitzat amb rutines diàries i horaris estrictes. Per la Neus, cada dia és una victòria, una batalla guanyada a la vida. Quan va sortir dels camps de concentració, va prometre que dedicaria la vida a explicar aquell infern. I ho ha complert. Primer a França, des de l'exili, i des de Catalunya, quan es va morir Franco. Vostè, que s'ha dedicat tota la vida a fer memòria, diguem. Memòria. Personalment, com va de memòria? Malament. La memòria que tinc és ara, com tenen els vells. Me recordo de quan fa 40 o 50 anys i no em recordo què he fet ahir. Aquesta és la veritat. Jo he d'agafar una llibreteta perquè hi ha converses i coses molt interessants i escriure perquè no em queda res. No em queda res. És normal, que tinc 97 anys, eh? Ja està bé. Eh, que el seu pare de petita li va dir, Neus, tu no baixis mai els ulls per ningú. Sí. Ho ha complert? I tant. Però també m'ha costat molts cops. I no vaig plorar mai davant d'un nazi. Després, com ben normalment que em deixaven a dintre, allà me'ls plorava. Quan estava al llit, plorava. De ràbia, després em vaig tornar. Però davant d'ells, no? No. Era una manera de resistir. No podien fer altra cosa, doncs, resistir. I com s'ho va fer, vostè, per resistir? Pues tenia uns ideals i volia recuperar Espanya. Nosaltres, a mi em van agafar a Alemanya, a França, i cap a Alemanya. I nosaltres volíem recuperar la llibertat i la democràcia que teníem a la república. La república la van aixafar. Vostè era comunista, viu la Guerra Civil. Se n'ha d'anar a França amb 180 nanos que cuidava en unes colònies. Sí. Allà esclata la Segona Guerra Mundial, vostè col·labora amb la resistència contra els nazis, la detenen, se l'emporten després d'un viatge de 5 dies i 5 nits en un tren, se l'emporten a Ravensbrück, en un camp de concentració, sí, sí, on hi va estar 15 mesos. Allà. No, no, nosaltres no tenim camp de concentració, no volem. Nosaltres tenim camp de la mort. Camp de la mort. Camp de concentració era, per exemple, els res. Que s'hauria hagut de dir refugiats, però no tenien camp de concentració. A Ravensbrück van morir 92.000 dones. Sí. No li sembla un miracle que avui estigui aquí? Sempre mos ha semblat un miracle sortir. Sempre. I com vaig veure alliberada, els altres cantaven, reien, i tenien dret, i estava per plorar, jo no. Jo em vaig fer un tip de plorar, amagada. Vaig sortir d'un sola, vaig posar en un camp, em vaig agenollar i vaig besar la terra. Que bonic. Sí. Quin sentiment té? Ràbia, odi, venjança? No. Justícia. Vostè creu que els nazis han pagat pel que van fer? No. Pagat res. No s'ha fet cap judici, apenes. Sí, es va fer els grans d'això, però hi ha hagut molta gent que han col·laborat a Alemanya. Molta gent que han col·laborat. I aquí què s'ha fet contra Franco? Què s'ha fet aquí? Res. Aquí no passa res. Aquí no passa res. I què has de fer? Mm-hmm. No sé, no seré jo que encendre la metja, però... Però es mereixien. Jo sempre dic, no físicament, això, no. Però que no poguessin tindre cap càrrec. Perquè no mereixen. Throw the knife
into the stream, run away across the fields, leave me lying where I fell, rivers running out of me, meet my Jenny in the lane, take a car and run away, get as far as you can get before the new day. Your heart beats quick and strong, your mind pours over it all. Don't worry because no one saw me fall. Vostè vivia per aquí, també, per aquests carrers? Oh, m'ho he fet gran aquí, jo, fins als 20 anys. M'admira la força que té aquesta dona amb 97 anys. Mentre les cames li aguantin, la Neus diu que sortirà a passejar cada dia pels Guiamets. Parla orgullosa del seu poble i la seva gent, però entre tots els veïns, una dona per qui té una devoció especial. Vol que la conegui. Toca el timbre? No, el timbre no, la porta. La porta? Qui? A veure. Fotografia. Hola. Hola, hola, què tal? Hola. Bon dia, Neus. Mariona. Com esteu? Hola, què tal? Hola, què tal? Mariona. Bon dia. Tenia ganes de conèixer-te, eh? Jo també. M'ha parlat molt de tu, eh? Sí? Molt. Sí? Sí, sí, sí. Sí, mira, som a la seva casa, la seva família i la nostra, hem estat sempre amics. Sempre molt units, no? Aquesta és la quarta generació, la meva filla. Sí, la quarta generació de... Amb la meva filla també s'han fet amics, les dues parelles. Sí, sí, de relació, vull dir... Som la seva família, aquí al poble. Clar, o sigui, com que ella té els fills a França... Los fills... I tu ets com la seva filla. Exacte. Tu treballes? Sí. Què fas? Sí. Jo sóc la cuinera de la residència. A la cuinera de la residència, també? Sóc la cuinera de la residència. O sigui, el que menja ella ho has cuinat tu? Sí. Sí. No, Neus? Sí. Menja bé, vostè? Molt. Què ha de dir, davant seu? És que mengen bé. Ah. Ho pregunta qualsevol, jo no ho dic perquè ho dic jo, ho pregunteu a alguns dels altres. Doncs au, vinga, que avui he cuinat jo i anem a dinar tots cap dalt. Ah, o sigui, avui cuines tu, però no a la residència? No, avui a la residència res, avui doncs a casa meva. Doncs bueno, sí? Entrem. Pues a vostè li va bé, Neus, dinar aquí? Sí, sí, sí. Pues au, dinarem aquí. Els llençols van contra mi. Crec que no trauré ni un pèl de llet. Una manera d'estimar en una taula. Veïns que fan de família quan la família és lluny. La Neus té dos fills que viuen i treballen a França, però la venen a veure sovint. A casa la Mariona parlem molt i de tot. Havent dinat, em vol explicar el que va viure als Camps de la Mort. Tenia 28 anys quan va entrar-hi. Vostè sabia on la portaven, quan va entrar al camp? Home, sabíem que anàvem en camps d'extermini, però fins que no l'has viscut no pots imaginar. És que és una vida de... una cosa espectacular, però no sap que et fan sofrir cada segon, cada segon, cada segon, cada segon, cada segon. No et deixen la ment tranquil·la mentre estàs amb ells. La primera imatge que la va impactar quan va entrar al camp, quina va ser? La ximenea. La ximenea, on cremaven les dones. Que ens feien morir, no sap. I vostè, com va veure la ximenea, sí, ja va saber que allà s'estaven cremant dones? Sí. Sí, ja ho sabíem. Ja ens ho explicaven abans. Érem tels que sabíem el que us esperava, però continuar. Tot el que ens anava a arribar, home, tot no, perquè cal viure per a saber el que és. Però moltes coses de les que perillàvem ja ho sabíem. I els forns, vostè havia pogut veure com funcionaven? Un dels forns, com funcionaven, no. No t'hi podies acostar? No. Ja teníem prou amb el fum. Ja prou no. La de cas cremada. No té el mateix olor que d'un altre animal, eh? La cas cremada d'una persona. Fa la mateixa olor? No. No. No, no la té. I el fum és més blanc. I després també veiem, això ho vam veure, els nens petits també els cremaven, però amb un puesto especial
i recollien tota la grassa dels nens, es cremaven, deixen la grassa, amb un d'això especial, i que diu que d'aquella grassa dels nens, en feien betum i sabó. Per enllustrar les sabates? Sí, i per sabó. Sí, sí. La xemeneia va marxar sempre, fins l'últim dia. Quan hi vaig, no hi poso allí. L'última vegada la vint de la meva filla m'ha de aguantar perquè m'hauria caigut, no m'he donat compte. Quan va tornar al camp? Torno al camp, a 5 anys, un peregrinatge. I clar... I no seria millor no tornar-hi? No, no. No, no. S'hi ha d'anar, es pateix, però s'hi ha d'anar. Això ho devem a les que s'han mort aquí, en aquelles condicions. Vostè va estar a punt, en algun moment, de morir? Per ell en teníem sempre, cuidado. Però no volia morir. Jo diria, no moriré perquè no vull morir. No moriré perquè no vull morir. Vol una mica d'aigua? Sí, una miqueta. Ja hi arribo jo, no? A la igualtat. La igualtat. Molt bé, Neus, doncs la deixo, vindré d'aquí una estona, eh? D'acord. Fins ara. Fins ara, fins ara. Uf, que bé s'està aquí. Fa molta calor avui. Uf. Toca migdiada. El descans és una rutina més del dia a dia de la Neus a la residència d'avis. Jo aprofito per instal·lar-me als Guiamets mateix. Hi ha 300 habitants i un únic hostal. Al geriàtric m'espera la Montse, la psicòloga. Ella coneix molt bé tots els residents, també la Neus. Com està la Neus? Ui, la Neus. És tot un cas, la Neus. La Neus està bé, dintre de tot. Està estable dintre de la seva... del seu recorregut vital, ha arribat a una etapa final, ja, de l'envelliment, està començant a... Té 97 anys. 97 anys, però ella és una persona forta, ha sigut una persona molt valenta, ha superat moltes dificultats a la vida i això es nota també a l'hora d'envellir. Sembla que estigui bé de salut. Sí, no té molts aixeques de salut física, bueno, té algun problema d'insomni, típic, moltes vegades de l'edat, i típic també, bueno, també té a veure amb tot el que ha passat. Exactament, no? Amb el que ha passat. També està relacionat amb el que ha passat, dels camps de concentració i així. Jo veig un personal, els que treballeu aquí, molt jove, molt motivat també, eh? Sí, es podria dir que... No, és cert, això és cert. Que la gent que treballa aquí, doncs hi ha gent que està molt motivada i bastant implicada en la tasca que té que fer. I en conjunt suposo que és treballar perquè l'última etapa de la nostra vida Exacte. Sigui el millor possible. A la millor qualitat possible, perquè és una etapa més de la vida. Jo el que he pogut constatar moltes vegades és que hi ha una autoconsciència d'envellir-se, de fer-se gran. Hi ha autoconsciència. Què vol dir autoconsciència? Que tenen consciència de que estan entrant en aquesta etapa de la vida i que molts, hi ha molta gent que no, però hi ha molts avis, com ara la Neus, que és conscient de tot això i vol viure-la i la vol gestionar a la seva manera i la vol viure. Pues els Guiamets, en tots els seus... orígens i amb tota la seva plenitud. Saps què diu la Neus? No. Que un ocell vol tornar al niu a morir. Exacte. Sí, sí, és una bona manera de dir-ho. Sí, sí, sí. Juga bé, la Neus? Sí? La cançant més dels tres. Per exemple, podem fer... Josep, poder passar. No cal res.
Oh, carai. No m'ha anat gaire bé que tirés aquesta, ara. He tirat l'aigua. Passo. Mama. Ja està. I cap i cua, que cobra doble. Sí. Anem a buscar el plat, perquè passi. Comunista i republicana, amb 97 anys, la Neus manté l'inconformisme de qui sempre ha lluitat. Ha tingut un passat molt dur, però ara té un present plàcid. Avui l'ha vingut a visitar la Carme Martí, una escriptora que ha convertit la vida de Neus Català en una novel·la d'èxit. Es van conèixer pel llibre i ara són amigues. Em sembla que a vostè li agrada més estar amb gent jove. Oh, segurament. Sí. Per això es porten tan bé amb la Carme. Jo ja sé que és el millor. Sí. Però les meves idees són joves. Vostè no ha volgut descansar mai, sempre lluitant. És veritat, sí. Què fas si no fas alguna cosa? Tot el sí és. Si el cervell no el fas treballar, te tornes tot tu. De veritat. Quan era joveneta, quan tenia 14 anys, es va plantar davant del patró dient que o cobraven igual que els homes o que els ceps els esporguessin els homes. I això, molt joveneta. I clar, o sigui, sí, no són tenia, moltes coses que no tenia fent. Més de 14 anys. No? Va començar estudiant infermeria, sense anar a peu, no? Sí. Fins a Marçà. Sí. I bueno, sí, perquè tu volies ser infermera. Ja tenia aquesta vocació. I a casa seva no li podien pagar els estudis, però ella... O actriu. Sí, sí. Sí, vostè volia ser actriu. Actriu. Segurament que també m'agradava ser infermera molt, però si hagués pogut... Combinar les dues coses. Infermera i actriu. I la guerra ho trenca tot. I la guerra ho trenca tot. Què és el que més t'impacta de la seva història? Els moments terribles que ha viscut i l'alegria. Que no és una dona amargada. És una dona forta, valenta, perquè hi ha coses que vas fer tu al camp que ets molt valent o no les fas. Sí, com sortir del camp, escapar del barracó, per anar a veure amb una companya que havia amb un filat, morta, per ser conscient del que estava passant. O sigui, ja en veia molt d'horror i ella... Jo ho volia veure tot. Era conscient de que ho volia veure tot. La nostra generació, sí. Com creus que es mira un cas com una vida com la de la Neus Català? Jo crec que potser ho hem sentit tant a parlar de la Guerra Civil, de tot això, que d'una banda hi ha una mica de reticència, no? De dir, hosti, potser posem-nos en l'actualitat i pensem en el que hi ha ara, però de l'altra banda crec que tenim el deure moral de recuperar la seva història i nosaltres ho hem de continuar. No, parla. Sí, no. A veure, jo sabia coses de tot això, però quan coneixes una persona que està aquí al costat i que ho ha viscut i que amb 97 anys continua tenint ganes de parlar i de defensar la seva lluita per la memòria, pensa, ostres, parlem, escoltem-la, què diu aquesta senyora, i escoltem-la jo, i jo confio en que els meus fills llegeixin el llibre d'aquí uns anys. Si haguessis de definir la Neus amb una paraula només, una, eh? Quina seria la paraula? Amb una no n'hi ha prou. Ostres. Però és lluita? És llibertat? És coratge? És el seu valor, els valors que transmet. L'ideal de llibertat, d'igualtat, de comunisme... Però que van fer moltes companyes, cuidado. Bueno, jo no soc una excepció, eh? El seu comando era molt especial. Soc un testimoni, però no soc una excepció. Ja està. Molt bé. Mica d'aigua? Una miqueta. Hola. Semblem una parella de vacances en un hotelet rural. Però som al pati de la residència. Sopem d'or i lleuger. La Neus pot menjar de tot, però m'explica que de la gana que va passar als camps d'extermini li ha quedat un mal d'estómac permanent.
Per ella, la nit és el pitjor moment del dia. És quan es retira a la seva habitació i arriba l'insomni. No està mal l'habitació per un geriàtric, no. No està gens malament, eh? Està molt que bé. No està malament. No està malament? No. I la finestra, i té llum, i... La biblioteca l'he portat jo, naturalment. Ah. I el d'això de Picasso, també. El Guernica, eh? A quina hora se'n va a dormir? Oh, aquí no em diuen res. Aquí sopem a les 8. Quan acabem, hem de deixar, fem el que volem. Però dins l'habitació? Casa, naturalment. Això és casa, eh, l'habitació? Això ja és casa, i a vegades pues, ens fem visita. Però jo m'estiu més estar tot sol, a llegir. Avui, abans d'anar a dormir, també es prendrà una pastilla? Dues, m'hem donat. Però per dormir? O avui està tan cansada que ja dormirà? No, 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 per dormir. M'han treure la son. Ja he estat els mesos sense dormir. Allí, a la cama, si dormia una hora o dos, ja estava contenta. Escolti'm una cosa. Vostè, quan va entrar a Ravensbrück, estava casada amb l'Albert. Sí, amb l'Albert, sí. Se'n recorda de l'última vegada que el va veure? Ell sortia als camps on concentraven la gent per a distribuir-los. Era a Compiègne. El meu tren arribava a Compiègne i ell en sortia. Ens va veure per la finestra. I jo també estava en una finestra. Jo no saps què ens devíem dir. Jo només sé que l'SS, que estava al meu costat, li feien les llàgrimes. A un SS. I ja no el va veure mai més? Mai més. S'estima diferent, per això? S'estima més intensament en una situació així tan sí, extrema? Sí, però després passa una cosa. Que jo ho sé pels altres parelles que els hi ha passat el mateix, que no han pogut tornar a viure junts. No? Et sentes, no et sentes marit i muller, et sentes germans. Et sentes germans. Mm. És molt difícil. I llavors va tenir una altra parella, em sembla, no? Sí. Que és el pare dels seus fills. Fill, sí. Oh, que havia de fer? Era jove. I va ser el meu gran amor, va ser el pare dels meus fills. Fèlix. Fèlix Sancho. Ens vam conèixer en una casa de repòs. I així va ser, la vida torna a començar. I té dos fills? I tinc dos fills. Però vostè... Ens van fer allí, ens van posar injeccions per esterilitzar-los. Al camp? Al camp. O sigui, llavors... És estèril per tota la vida. No tenia res, però ni tenia res. I un bon dia es trobava molt marejada, molt tal i igual, al cap d'un temps que estava amb el Fèlix. I tu ves al metge, a veure si et passes, que tu tens sempre mal de fetge, em deia. És veritat, tenia molts... I vaig al metge i em diu, vostè no està malalta del fetge, no, vostè està malalta que té 3 mesos de malalt. Dic, vostè està boig. Diu, no estic boig, no, que és veritat. I quan li vaig dir al Fèlix, això no pot ser. Una alegria. Estava molt contenta. I em pensava que era la reina de l'univers. Perquè sempre m'havien dit que havia quedat estèril. Hosti. Sí. Vaig tenir 2 fills. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. I could never ride a horse, and I could never ride a chorus that I can't sing.
Dancing's not a thing for me. My passion versus irony. Nothing gets along. There's nothing I should fear, and there's nothing I can hear but the sound of music floating around. Matí a la perruqueria de la Glòria. Una cita setmanal ineludible en l'agenda de Neus Català. Ella que ha defensat sempre la dignitat de les dones té molt clar que la dignitat també passa per fer goig, per anar ben pentinada. La Neus és presumida? La Neus és presumida, i tant que és presumida. Eh? Diuen que és presumida, vostè. Que jo soc presumida, ho he sigut. Sí, eh que sí que ho ha sigut? Eh? I ho ets, i ho ets. Ara ja... Per posar el que vulguis, que... No, però... no, no s'ho deixaria pas fer, em sembla, no, el que vulguis. Tu mires el que t'has de posar, tu mires el que t'has de posar, Neus. I ara... Home... Lo toque, no, Neus? Sense les ulleres, no? Ara sí que és la Neus. Què? Li agrada? Sí, pentina molt bé. El seu pare no tenia una barberia? Sí. Era l'àgora, casa meva. Què vol dir que era l'àgora? Que es trobava tothom allà? Discutia per la barberia, va ser l'àgora. Oh. O sigui, la seva consciència política va néixer a la barberia del seu pare? Sí, sí o no? Sí, del menjador de la barberia tenia una finestra i estava allí. I quan hi havia un jaleo gros, jo diria, no, que el pare té raó, perquè això i perquè allò. I quants anys tenia? 8 o 10? Sí, 8 o 10. Sempre em recordaré, un record que tinc de petita, tonto, però... Jo estava sentada al pedrís, com diem abans, al pedra dental. I jo veia que el pare i la mare treballaven molt i que no. Diu, dic, mare... Dic, i vostè creu que és just tant com treballeu? Que us donin tan poc? I la mare diu, tota la vida no ha sigut així. Dic, no, doncs no ho serà sempre. O sigui, a vostè li semblava que pel que treballaven... Clar que no. No cobraven prou. No. Clar que no. Però no es pensava que la Neus se n'aniria 10 dies més, això no s'ho pensava. Te casaves, tenies fills, treballaves a terra, als fogons... Vostè no volia aquesta vida, no? No. No. I aquella vora, quan estava a França i lluitava amb la resistència contra els nazis, feia servir el seu cabell per amagar-se... Sí, amb el jardí a Espanya, que hi havia, que era aquests pentinats. Quin pentinat era, la Riba Espanya? Així, així molt alt, pels sí. costats, i a cada costat, un parte. S'hi posava parte, o sigui, missatges per passar amb altres que lluitaven. Ah, bueno, era enllaç. Van jugar un gran paper, els enllaços, eh? Ara no seria capaç de guardar res al que he dit. Escolta, era molt ara em sembla que li veurien, eh? Sí. No era fàcil, no. I quan va entrar a Ravensbrück i la van rapar, deu ser una sensació molt desagradable, no? És despersonalitzat, eh, de tot. Et despersonalitza. Sí, és això. No es pensa que estàs més guapa o més lletja, és que et treuen tota la personalitat. I d'aquells cabells, i t'estopen fent la roba per les preses. O sigui, el vestit de ratlles que veiem, sí, sí, sí. Allò és fet amb cabells... Amb cabells de dones. Si et treuen els cabells i et treuen la teva roba, ja no ets... Ja ets un número, no? Ah, 27.574. 27.534. Sí. Sí, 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 havien agafat dones, ja. La Neus és una dona rebel en tot, també amb les seves limitacions. I com que vol voltar i no pot, em demana que la passegi en cotxe. Vol ensenyar-me el Priorat, la terra que va haver de deixar. El nostre passeig acaba d'una forma inesperada, retrobant una amiga amb qui no es veien des d'abans de la guerra. Com anem?
Bé, te conec i no el conec. No em coneixes a mi? No. No? No. No em coneixes? La coneixes a la veïna? Ah? A la Carme. Ai, Carmeta. Ai, Carmeta. Veïnes i amigues. Que maco. Sí. Tant com t'havíem... Quan estàvem soles, o anava a casa teva o te venies a la meva. Els hi puc fer una foto? Sí, i clar. Llavors l'enviaré, i vostè tant, també. Molta... Oi, que vols fer una foto amb mi? No, què? Que et volen fer una foto a les rugues. Ah, jo... Segui aquí, va. Farem una foto. La Neus i la Carmeta juntes un altre cop. Un instant màgic. És com si el temps s'hagués aturat 90 anys enrere. Dues àvies de quasi 100 anys que per un moment tornen a ser les nenes que compartien jocs als Guiamets, quan encara ho tenien tot per fer. Jo dic, no sé com ets lliure, no? Veus? I en canvi has envellit. Però jo sempre pensava als Guiamets, eh? Sempre. Tu sempre has bellugat. Sigut, escriure i tot. Oh, mira. Sí. Ho podem comptar i podem estar contentes. No? No, bé, cada un no seu. Jo no, ja no he sigut d'escriure ni de res d'això. També has estat més tranquil·la. Sí. No, res. Anant passant els dies... Què? Has de posar ara, no? Sí. Has treballat poc, també, sí. Has treballat molt, ja ho sé, que has sigut molt treballador. Sí. Jo dic ara que estic en un fill del jove i una neta, que és soltera. No, estem els tres, bé, els quatre. Bé. Bé. No, molt bé. Ai, la meva Carmeta. No ho dic. Han fet ben fet de vindre cap sala. Però sabies que encara era viva, jo? No. No hi hagués tingut cap relació allà. Que ho diguessin. No sé. No, bueno. Sí. Ni les he vist, ara. Ara sí, sí. Molt bé. Ja m'han rebut. Bueno. Adéu. Oh, ja m'han rebut. Jo vaig fer caminar amb un caminador, jo. En el caminador. I tu vas mirar? No, jo encara sí. Encara, tira. Veus? Bona, Carmeta. Adéu. Un altre petó. I que t'aguantis tan maca. Si pots comptar. Tan maca. Que sí, que és maca, tu. Som-hi. Som-hi, entenem. Aquell és un fill. Apallat, tenim el cotxe. Treball? Cap allà tenim el cotxe, sí. Cap allà, doncs, apa, que et conservis bé. Deixa una altra vegada, però bé. Que no pensava veure, mira. Li ha agradat, veure la Carmeta? Ui, i tant. Érem veïnes i amigues. M'agrades tant que quan ens creuem pel carrer i faig tard. Estic a punt de deixar la Neus. Jo marxaré i ella es quedarà al seu niu. Aquí té la Mariona, la seva gran amiga i uns orígens que no vol oblidar. Als Guiamets queda l'única supervivent d'un passat que ens fa vergonya. Una dona que, per poc que pugui, no deixarà mai de lluitar. Per la seva memòria i la de tots plegats. Neus, tot el que ha fet a la vida ha valgut la pena? I tant. Potser no ho he fet tan bé com ho havia de fer, però he fet amb intenció de fer, de no fer mal, de fer bé, de tirar endavant el carro. Que si no fèiem res, no es pot avançar. I no hauria sigut millor, Neus, fer com la Carmeta i quedar-se tota la vida als Guiamets? No. Vam lluitar, no vam guanyar, però sí que hem guanyat, perquè el món... D'avui no és el món d'abans, que sempre s'avança si es fa alguna cosa. Molta gent pensa que lluitar que és agafar una arma. No, no és això. Què és lluitar? Lluitar és unir-se per una idea. I fer manifestacions, o fer reunions, o fer coses així. I quina és la idea que ha mogut la seva vida? Això, la justícia i la democràcia, és mal. Vostè, a quina edat es va fer comunista? Bon, penso que vaig néixer.
I morirà comunista? Sí. A mi no em fa res que hi hagi gent que són falsos comunistes. Això no em diu res a mi. Però el comunisme no ha desaparegut? Encara no ha vingut. Quina llàstima. Però en nom del comunisme també s'ha fet molt mal. S'han fet molt mal els que han apallat malament, que s'han posat a... han pujat a la trona i... els comunistes no tenien gran cosa. Això també ha fet mal. Vostè va lluitar, o ha lluitat tota la vida, per un món una mica millor. Ara creu que el món és millor? Està en perill. Això és el mal. Això és el mal. Hem d'estar alerta de no deixar-nos portar en cap aventura. Està així per tot arreu. Hi ha una crisi. I una crisi material pot portar coses, conseqüències dolentes. Però jo penso que... si els que pensem una mica, o els que pensen una mica, ens hi posem, doncs es pot evitar. Què els hi diria a la gent que ara ho està passant molt malament per la crisi? Que els hauria de dir que comprenguin per què els hi ve. Si comprenguessin per què els hi ve, buscaríem el camí. I es pensa que és el règim que tenim. Clar que és el règim que tenim. O del règim que tenim podem ser, no sé. Sense tirar cap tiro, eh? Cuidado. Quan estava a Barcelona encara arribava a fer... però jo... a l'edat que tinc, jo no puc prendre una bandera, ara. No tinc forces per fer-ho. Si no, no estaria els Guiamets. On seria? El Rubí, que és al costat de Barcelona. Amb un quart d'hora estarà al passat de Catalunya. I estaria allà amb els indignats, manifestant-se? Estaria amb els indignats, i tant. Sempre la gent que pacíficament busca superar. Els joves d'ara han de treballar per fer un món millor també pels seus fills. I per, no? I per ells ja. El d'això és que és per ells. Si ells no es poden desfer d'aquest calcant que ens volen posar, ha de ser que s'han d'unir. Sí? Jo, si fos jo, hi sortiria. Amb els indignats. He estat molt bé aquests dos dies, eh? Jo també. Jo també. Tu em podies deixar un... una adreça, no? Sí. Sí. Vindrà un dia vostè a casa meva? A on? A Barcelona. A Barcelona. Què? No sé qui m'hi portarà. Aquí està el problema. O la vinc a buscar jo. Bueno. I en comptes d'anar a Capçanes com avui, ens anem a Barcelona. Bueno. Sí? D'acord. D'acord. Neus, un petó. I moltíssimes gràcies. Gràcies a vostè. Moltes, moltes gràcies. M'ha agradat molt. Miri, vol que li deixi... m'han donat aquestes cartes que han arribat avui. Avui no arribarà més, però el llibre. Clar. Que el llibre es veu que s'ha venut molt. S'ha venut molt i li estan arribant moltes cartes. Bueno, millor. Ala, guapo. Ala. Gràcies per tot, eh? A vostè. No, a mi no. Adéu, Neus. Gràcies. Adéu. Under a thousand dead bodies I found your armor with the blade of my sword stuck in your heart. Oh, if I were to die, would you say that we're tied? Oh, come on. I will.